Soc la directora d'Infermeria del complex hospitalari Moisès Broggi, que està format per 3 hospitals, 2 d'aguts, l'Hospital General de l'Hospitalet i l'Hospital de Sant Joan d'Espí, i un de cures intermèdies, que és l'Hospital Sociosanitari de l'Hospitalet. Els infermers que hi treballem formem un grup, un equip de gairebé 800 professionals que liderem les cures d'una manera integral i personalitzada, estan al servei dels ciutadans i sent els garants de la seva salut durant tot el seu procés de vida. Els valors que ens mouen són el treball en equip, el compromís, també el desenvolupament tant professional com personal, la qualitat tècnica i els que fan referència a la dignitat. Si comparteixes aquests principis i a més creus que dins dels teus objectius també entra el posar en valor la professió, en generar evidència, ens agradaria molt que treballessis amb nosaltres. T'esperem. El servei d'hemodiàlisis destaca perquè és un servei especial que permet la combinació d'habilitats tècniques, de maneig especialment del monitor de diàlisis i altres habilitats i tècniques pròpiament infermeres. La UCI de l'Hospital Moisès Broggi és una UCI nova, jove i amb tots els procediments informatitzats, cosa que fa superfàcil el treball. També és una UCI on es treballa molt en equip i crec que és un dels nostres punts forts, i també seguim els últims tractaments i protocols. El servicio en el que nos encontramos ahora es paliativos y psicogeriatría. Llevo concretamente ahora estoy en psicogeriatría y es una unidad que es bastante pionera aquí en Cataluña. Es una unidad cerrada en la cual aprenderás mucho a llevar el control conductual del paciente geriátrico y concretamente del paciente más demenciado. La unitat d'hospitalització d'aguts destaca, entre d'altres coses, perquè tenim totes les patologies i serveis mèdics. L'hospital és un hospital petit, però això fa que tothom ens coneguem i que tothom treballi a la mateixa direcció pel benestar del malalt. Nuestro servicio es un servicio especial, donde se realizan las intervenciones quirúrgicas. La actividad quirúrgica del complex hospitalari Moisès Broggi se divide en dos. Por una parte tenemos la actividad quirúrgica ambulatoria, que principalmente se realiza en el Hospital General de Hospitalet. Y por otra parte tenemos la actividad quirúrgica más compleja y que requiere de ingreso, que se realiza en el Hospital de Sant Joan d'Espí. A més, és un servei que es caracteritza perquè atenem el pacient sobretot amb malaltia renal crònica en estadi 5, però també els pacients que es troben ingressats. La infermeria pot desenvolupar el seu rol autònom en procediments com sedació o weaning, en l'extubació dels pacients. També és un equip que treballa, que investiga molt i participa en diferents congressos. En este sociosanitario tenemos, a pesar de ser pequeño, hay muchas especialidades. Convalescencia, psicogeriatría, paliativos y bueno, un trozo que es de paciente más agudo. Lo que destacaría también de aquí es que la enfermera tiene un rol bastante potente, somos bastante autónomas en cuanto a decisiones y bueno, el equipo humano es fantástico, somos gente muy joven y es muy familiar. La infermeria és una peça clau en el procés assistencial del malalt perquè encara que tothom intervé en la cura del malalt, infermeria està 24 hores al dia amb el malalt. L'equip assistencial d'infermeria prevé que apareguin complicacions de les malalties o bé les tracta en un primer moment, és la que està quan el malalt toca el timbre perquè necessita qualsevol cosa, y això la veritat és que és important. La enfermera quirúrgica dentro de un bloque quirúrgico tiene un papel fundamental. Realizamos y prestamos todos los cuidados de enfermería que requiere un paciente quirúrgico en todas sus dimensiones. Doncs tothom que vingui a fer pràctiques aquí aprendrà les diferents tècniques de depuració renal, els principis físico-químics de l'hemodiàlisis, el maneig de les complicacions del pacient agut i crònic, com ha dit la meva companya, aprendrà habilitats comunicatives i d'educació, com són la nutrició, l'autocura, i també el treball en equip, que és molt important per nosaltres,
i l'accés vascular i la punció coguiada. A aquesta UCI tenim 18 llits actualment, encara que tenim un projecte d'ampliació. I és una UCI que té una corba d'aprenentatge molt orgànica, considero. A part, també som capdavanters en l'utilització de l'ecografia per fer punció i col·locació de catèters centrals. Així que si us animeu, us esperem. A nivel de formación, como hay tantas especialidades, la enfermera que venga aquí a hacer su formación aprenderá recursos sobre el paciente paliativo, de convalescencia i de psicopediatria. Pues qui vingui aquí a fer pràctiques t'emporta un aprenentatge de totes les tècniques que s'estudien a la carrera. Tot comença a encaixar, tu estudies unes coses i aquí les poses en pràctiques i veus com es desenvolupa tot, no? Amb el malalt present. I després pues, que tothom suma, hi ha molta feina i tothom forma part de l'equip, inclús l'alumne d'infermeria que ve a fer pràctiques aquí i s'aprèn a treballar aquí perquè és molt necessari en aquest hospital. Los estudiantes pueden adquirir habilidades y conocimientos en los diferentes roles de la enfermera quirúrgica. Estos roles se diferencian en 4 bloques. Por un lado tenemos la enfermera quirúrgica instrumentista, por otro la circulante, la de anestesia y la de reanimación. Si os interesa el mundo quirúrgico, os invito a venir al Consorci Sanitari Integral.